Les danses a Guadassuar, festa d'interès turístic nacional, es ballen cada dia a un carrer i el dijous a la nit es ballaren al carrer Joan 23. I moments abans, la gent del poble sopava a la fresca, ara el carrer s'ompli de gom a gom de balladors i balladores. Els festers de Sant Roc, per cada nit de danses, nomenen un cap de dansa, al que proveeixen del tradicional gallato, símbol de l'autoritat que se li dona. La nit de dijous, l'elegit va ser el president d'Agroguadassuar, Vicent Estruig Bellver. El carrer s'adorna amb llums i guirnaldes de colors. La música amenitza el pas dels balls a ritme de tambor i instruments de vents. Moment en el que els balladors i balladores es situen cadascun a un costat del carrer i amb les seues castanyoles es deixen portar per la música. Les danses a Guadassuar conserven allò més important que puga tindre un ball tradicional, com és la participació massiva i oberta de la gent del poble, convertint-se en una festa popular. Moments abans de començar a dansar, se celebra un segon passacarrer, aquesta vegada presidit pel cap de dansa, acompanyat dels festers. La darrera nit de les danses s'uneix a esta cercavila la reina de la dansa, la cort d'honor i festeres de l'Assumpció amb els seus respectius balladors.